Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Nova proposta artística a les Terres de l'Ebre, en concret a les poblacions d'interior de la comarca del Montsià. Es tracta del Montsònica, un projecte eufònic que reforça el caràcter d'aquest festival, com és la singularitat dels espais i el concepte de ruralitat. Montsònica, però, incidirà en la relació entre les músiques d'arrel, el patrimoni material i immaterial i la singularitat de l'interior de la comarca. Els pobles costaners, evidentment, són els més famosos, els més populars, no? Els que tenen, en aquest cas, pues, paelles i flamencs i deltes de l'Ebre, però insistim sempre des d'Eufònic que Terres de l'Ebre és una cosa molt gran, que té dos parcs naturals, que no és només el delta de l'Ebre, sabem que això és un reclam turístic, i precisament aquesta idea de treballar en una proposta que passa dins de la comarca del Montsià, no? Tot això que queda entre la serra de Montsià i la part de detrás dels, la part de davant dels ports, bueno, depèn com ho miréssim, no? Que complé, pues, la Foia d'Ulldecona i el Pla de la Galera, bàsicament. Del 8 a l'11 de juny, Montsònic portarà a Ulldecona, la Sénia, la Galera, Freginals i l'Emiliana fins a 10 activitats entre propostes musicals, accions escèniques i dansa. La hipnòtica veu de la Maria, la guitarra de Sandra Montfort, el DJ i productor Germán de Souza o la formació artística Artistas Salchichas seran algunes de les participants d'aquesta primera edició, una programació que permetrà posar en valor el món rural com a epicentre de la cultura. Això d'avui demostra que el món rural tenim molt a dir i aquí a les Terres de l'Ebre hi ha una efervescència molt gran de creativitat, d'activitat artística, i crec que entre tots, les administracions, els creadors, les empreses, els particulars, la nostra feina és reforçar-ho perquè tot ajuda a millorar les condicions de vida i a fer d'este territori nostre, que ja és de per si tan interessant, fer-lo encara un territori més interessant i que la gent tingui més ganes de vindre a la vora i de quedar-se i a viure. Montsònica serà el preàmbul d'Eufònic, el Festival d'Arts Sonores i Visual de les Terres de l'Ebre, que arribarà del 24 al 27 d'agost a municipis com Tortosa, Amposta o La Ràpita. Digueu-me com vos puc estimar, si aquest...